L'agost serà un agost en aquest moment molt semblant a l'agost anterior. Estem parlant de que les ocupacions al mes d'agost poden voltar al 85%. I dic poden votar el 85% perquè hi ha gent que es sorprèn, però hem d'entendre que estem parlant d'ocupacions sobre 31 dies, no? I els últims dies d'agost ja hi ha molta gent que torna a casa i que no són ocupacions plenes, amb la qual com fas la mitjana, doncs fer una bona ocupació a l'agost estem parlant com a molt un 85%. Els primers dies hi ha moment de que arriben, que els altres i els últims, doncs, amb la qual estem parlant de que ocupació plena són 3 setmanes i la resta són ocupacions molt més baixes. Per això podem parlar de que l'ocupació global serà a l'entorn d'un 85% si les coses continuen com ara. Bueno, hi ha 2 setmanes més fortes, no? O sigui, normalment és la segona i la tercera setmana, no? La setmana, la setmana clau és la setmana del 15 d'agost, no? És un moment en què pràcticament es para el país i es paren aquest i es paren molts, no? I aquesta és la setmana més important, no? Des de fa uns anys, el que sí que estem notant és que hi ha un increment del turisme alemany, no? Això és molt important perquè ara que estem parlant de temporada alta, no? Però el més significatiu del nostre sector és com s'està produint la desestacionalització, no? Perquè la punta de la piràmide cada cop és més baixa, però la base és més ampla, no? I això per nosaltres és molt important, perquè en aquest moment sí que estem parlant de 15 dies del mes d'agost, però el que a mi realment em preocupa com a representant del sector del càmping és de la manera que està creixent la piràmide, la base de la piràmide, perquè era un repte que ens marcàvem fa molts anys i que en aquest moment doncs, hi ha moltes circumstàncies que ho fan. Una d'elles és la millora de les temperatures en temporada baixa i l'altra és el fet de que el país cada cop està més preparat per acollir turistes en temporada baixa, no? En aquest moment, quin és el desig per aquest any? És que realment a partir de final d'agost podem parlar també que hi ha una bona ocupació fins a entrada de la tardor, no? I això, ja dic, permet allargar els llocs, les posicions de treball i crec que és molt interessant per al sector i sobretot també és molt interessant per al territori.